Després d'haver-nos rentat ben bé les mans, ens posem els guants normals i per treure'ls l'important és que no es toqui res de fora, s'agafa per dins i un cop tinguem aquest de fora tancat, agafem per l'altre costat i queden així, sense tocar res de fora. I ens rentem bé les mans altra vegada. Ens posem la mascareta, primer un fil per una orella, l'altre fil per l'altra orella i ens la clampem bé al costat del nas. Ja està. I per treure, toquem el fil d'un costat i de l'altre sense tocar res de fora. I ja estaria.